El meu últim intent de formar part d'una colla m'havia enviat d'un salt a l'hospital. I és que no és fàcil fer un grup. En tots els grups sempre hi ha 6 tipus de persones. El líder, el guapo, el llest... Que imprescindible, el segon líder, que seria líder si no hi hagués el líder, i la noia. I per ara qui som? Jo el líder i tu el segon líder. El més fotut serà trobar la noia. Què et sembla? Estic una mica prima. Si vingués i fos enrotllada, seria la tia perfecta pel grup. Jo serà el primer any que no rebré cap rosa. Ja m'ha dit el Jordi que ets al grup. Sí, està xulo. Gràcies. Ja només te'n falten 3 més per trobar la resta del grup. Com et dius? Passo, xaval. Tinc el meu grup de col·legues ple, no vull fer més amics. D'on has fet aquest capullo, de la banda dels imbècils? Si per un líder com el Lleó ja és difícil fer amics a l'hospital, imagineu-vos com de complicat pot ser per un nen en coma. Per això, haig d'aprofitar les visites dels qui es troben com jo, entre la vida i la mort. Estan intentant que torni. Sí, i ho intenten amb moltes ganes, Vols anar amb mi? Els 2 segons de conèixer el Jordi, ja sabia per què el Lleó l'havia escollit com a segon líder dels Polseres. El Jordi era un d'aquests nois de qui tothom es vol fer amic. Ja ens veurem. Adéu. El tenim. Gràcies per ajudar-me a tornar. Vull que siguis d'un grup. Tu has de ser imprescindible. M'agrada molt l'hospital, perquè el dia comença molt aviat. No tens mai la sensació de perdre el temps. Al revés, el dia se t'escapa. L'únic inconvenient és que els problemes també arriben molt aviat. No sé si mai heu notat que hi ha gent a la vostra vida que es comunica amb vosaltres d'una manera diferent. Com si fos una ànima bessona d'esperit. Ignasi, què necessites? Ignasi! Passa. Ignasi? Ai, Ignasi, què passa? Estava al carro d'aturada, sí. Truqueu al metge, sisplau. Ignasi. Sisplau, senyora, esperi's fora un momentet. Sisplau, esperi's fora, deixa passar. Vaig a posar una via. No heu trucat al metge ja? Sí, està avisat. Què passa? Carrega la turbina. Està fibrilant. Tothom fora? Carreguem? Ara! Vale, s'estabilitza. Cari! Ara, portem urgentment a semicrític, sisplau. Urgentment. Va, vinga. Sisplau, quedis aquí. Ara l'avisaran. A veure, digue'm quins càrrecs tenim ocupats i quins lliures per ara. Tu ets el líder, jo el colíder. Quins collons? Sou els nens més egocèntrics que he conegut. Segur que no necessiteu ningú més pel vostre staff? Tipus l'ajudant de líder o l'ajudant del colíder. Gavina, que no ho entens. Això és claríssim, som els millors pels càrrecs. Així es parla, líder. Continua, colíder. Gràcies, líder.
La Cristina és la noia. Esclar, això és perquè vosaltres no podíeu assumir aquest càrrec. Si no, un seria la noia i l'altre la conoia. Ignora-la. Té enveja perquè no és la noia. Continua. I després tenim l'últim fitxatge, el Roc, que és l'imprescindible. Malait fantasma. No li facis cas. Com menys cas li facis, et passarà més ràpid. Faig veure que no hi és, Però no funciona, em fa mal. No existeix, o sigui, no em parlis d'una cosa que no existeix. Va, digue'm els que falten. Què és el teu secretari? Està claríssim qui falta, ja t'ho puc dir jo. Us falta el guapo i el llest. Dos adjectius que, evidentment, no us podeu autoadjudicar. O sí? Hòstia puta! Per ser un fantasma com es fa notar? Així mira com la meva germana. Molt bé. A veure, d'avui no passa, Hem de trobar els que falten. Tu de qui et vols encarregar, del guapo o del llest? Busca'm-los tots dos, així potser hi ha més sort. O potser podríem fer una aposta, a veure qui els troba abans. Va, 10 euros. Com es nota, que necessites calés per la cama? Però va, vinga, serà divertit. No sé què esteu tramant, però sigui el que sigui haurà d'esperar. T'has de fer un tac. Qui? Qui? Tu, jo. Cony, això no es pot tenir una reunió de feina. Vull intimitat, necessito una mampara. Una mampara? Vinga, mampara, t'acompanyo. No, tu queda't aquí amb el Jordi fins que vingui sa mare. Jo estic bé, això de fantasma no és res. Ja ho sé, però mira, jo sóc el líder i jo mano. Ella et cuidarà. Vinga, que vagi bé. Sort, co-líder. Sort, líder. Adéu, Amina. Adéu, líder. Sempre està de tan bon humor? Sí, el lleó és el lleó. M'agrada. A mi també. Ser companys d'habitació és com aconseguir un nou germà. És estrany d'explicar aquesta relació, però quan la vius es converteix en una cosa única. Vaig a buscar el contrast. No et moguis, Porta'm el vermell, que així semblarà que m'estigui prenent un combinat caribeny. D'acord. No en tenien de vermell, però això també sembla un cubata potent, no? Sí, ho sembla. Què li passa a aquell noi? Aquí. És el borde de l'altre dia, no? Fa mala cara, no? Sí, ha tingut una aturada cardíaca aquest matí. Em sembla que és la segona. Ara li faran un tac. Abans he sentit parlar als metges i si són els ventricles ho t'he fotut. Saps si és llest? No tinc ni idea. El que sí que sé és que té una mica de mala llet, Ja. Tu veuràs tot? Sí, esclar. No hi ha res que m'agradi més que un bon contrast verd de bon matí. Sembla pura kriptonita. Vinga, Superman. Et faig mal? Escolti, està segur que això ja li pot treure? Sí. Així podrà anar amb cadira de rodes i pels passadissos de l'hospital. Quines ganes, Dani? Toni. Em dic Toni. Tu ets metge? No ben bé. Jo sóc un mir. Què és un mir? Un mir és com un metge que comença. I per què no tinc un metge de veritat, jo? Perquè sóc diferent? No, perquè jo m'encarrego de les coses menors. I això és menor per un metge, però per mi és important, saps? No li faci cas, Que li està prenent el pèl. És broma. I què? Com porten això de l'accident? Ahir va venir la policia, oi? Sí. No ho sé. Em volen treure la custòdia per tot això de la moto, però no sé ben bé per què. A més, el Toni fa les coses molt bé. Fins i tot millor que jo. Oi que sí, Toni? Quan portareu la cadira de rodes? Porta motor? Em podré posar 200? A vegades em costa una mica entendre aquestes bromes.